bon dia a tots i a totes. I primer de tot, volíem agrair a la Direcció General d'Afers Religiosos aquesta invitació. Per nosaltres és molt interessant estar aquí, compartir la nostra experiència, però també conèixer les experiències que heu explicat, que veritablement són molt enriquidores. Aquesta és una iniciativa de l'Associació UNESCO per Diàleg Interreligiós, però no va néixer aquí a Barcelona, podríem dir. Constructores de Puentes va néixer el 2009 a Buenos Aires, Argentina. Va ser una iniciativa que en principi va comptar amb les comunitats jueves, cristianes i musulmanes i va ser coordinat per tres entitats, Iniciativa Religions Unides, la Fundació Judaica i la Fundació d'Amistat Argentino-Turca. Aquesta iniciativa va començar bàsicament, o sigui, la idea general que hem de pensar és que són persones de diverses religions que fan joves que fan projectes en comú. Aleshores, a partir d'aquesta iniciativa es van crear el cicle interreligiós entre mirades i es va crear la red interreligiosa de jóvenes de la ciutat de Buenos Aires. Llavors, el projecte Barcelona es va inspirar en aquesta iniciativa que va començar a prendre una mica de forma el 2015 a finals, però va començar el 2016, és una iniciativa del 2016, no? I bàsicament el que vol el projecte és apoderament i educació de valors dels joves de diferents tradicions religioses i conviccions no religioses de Catalunya, especial de Barcelona. I bàsicament el que hem fet són dues fases, una fase formativa de coneixença de la diversitat religiosa i una altra de posada en marxa en concret de tres projectes, que us explicaré, us faré una mica a punts només, però els meus companys que formen part dels projectes en concret us explicaran més profundament. I bueno, aquí teniu a la fase de formació, que explica una mica... al principi vam començar amb grups que estaven tots els joves. I després, a mesura que van avançar les fases de formació, es van crear els tres grups. Per exemple, aquí teniu el dijous 18 de febrer, que es va presentar el projecte amb el 15è aniversari de d'Audir. Tenim el dijous 27 de febrer, que vam tenir una formació sobre estereotips, prejudicis i conflictes religiosos a càrrec d'Audir, també amb la col·laboració de la xarxa Antirumors. El 12 de març vam tenir també una formació sobre disseny i posada en marxa de projectes socials a càrrec de la Fundació Tot Raval. I finalment, el 2 d'abril vam tenir una formació sobre diversitat religiosa i diàleg interreligiós. Això són fotografies de les formacions, sessions formatives, que bàsicament era doncs, tractar aquests temes i intentar que els joves rebessin primer de tot una formació abans de començar la pràctica. O sigui, era com una fase més aviat teòrica. D'aquí, després d'aquesta fase formativa, vam passar a la creació de tres grups. El grup de diversitat religiosa, que hauria d'encetar un projecte sobre conferència de creences dels joves, els mateixos joves farien una conferència, que us explicarem millor. Grup educatiu, que va decidir, els mateixos joves, que volien fer un teatrefòrum sobre el tema dels drets humans i el bullying adreçat a joves d'escoles. I finalment, el grup d'acció social, que es dedicaria a les accions de sensibilització sobre la situació de persones sense llar. Jo només us faig uns apunts, però ells entraran a més profunditat. Tenim el grup de diversitat religiosa, que això no és publicitat, però aprofito que hi ha el cartell per posar-lo, perquè encara estem al mig del projecte, encara no hem acabat, acabem aquest mes i ara arriben les iniciatives finals. No? Una d'aquestes és el 26 de novembre a l'Espai Fontana, que el grup de diversitat religiosa ha preparat una conferència, cadascun dels joves parlarà sobre la seva religió i la presentaran davant de... crec que molta gent, perquè tenim el Facebook, ho estem petant, i per això també us dic que no és publicitat, perquè potser arribareu i no hi haurà aforament. La Fàtima després ens parlarà més concretament sobre aquest aspecte. El grup educatiu, que és el que es dedicarà... Dimarts vinent tenim l'estrena de l'obra en una escola de Cerdanyola, i aquí teniu alguns assajos de l'obra. L'Uri després ens presentarà més concretament aquest projecte. Grup d'acció social, aquí el que teniu és un tríptic
díptic que van preparar per les seves accions de sensibilització sobre el tema, la qüestió, la situació del sense sostre, que també us explicaran els meus companys amb més concreció. No només ha estat una qüestió de posar projectes en marxa, o sigui, la idea era posar projectes en marxa, però no era una qüestió només de cara a l'interior. O sigui, el projecte sempre ha estat d'intentar fer ponts també amb la societat civil i amb les comunitats. Sempre hem intentat participar en activitats de fora, per exemple, tenim el Baisaki amb la comunitat de Barcelona, que els joves anaven directament, o les comunitats religioses d'alguns joves del mateix projecte proposaven anar-hi i la comunitat ens explicava el que considerava oportú de la seva tradició, es feia treball en equip i sovint es dinava, o sigui, teníem alguna cosa per ficar, que això també és important. Llavors tenim aquí alguns exemples, el Baisaki amb la comunitat SIC, la seu de l'Església de Cienciologia de Barcelona, que va ser gràcies a la proposta de l'URI, tenim la comunitat Minahul Kuram, que va ser també gràcies a un altre jove del projecte, que avui no està, el Sohai, el Gurdwara SIC de Sant Adrià del Besòs, gràcies al Gursebak, la capella de l'Església de Jesucrist dels darrers dies, que també va ser gràcies a un altre jove, és a dir, totes aquestes iniciatives al final sortien dels mateixos joves, on volien anar i què volien que s'expliqués. L'última que vam fer, el temple de Hare Krishna a plaça Reial de Barcelona, i un dels joves, el Xavi, va participar a l'itinerari de la Fundació Torrabal per explicar la seva tradició de l'Església de Jesucrist dels Sants dels darrers dies. A veure, per què ho poso jo ara això aquí, no? El projecte de constructor de ponts i la nit de religions estan... Ara us explicaré què és la nit de religions. Són dos projectes que estan molt lligats. Fa tres anys, un grup de joves vam començar a unir-nos, a parlar, i que volíem fer trobades per visitar centres de culte i que fos una activitat més aviat, no teòrica, sinó d'acció. És a dir, volíem anar allà, aprendre coses directament, i no que fos una cosa de diàleg, com podríem dir, que està molt bé, en el sentit de agafem un text, fem una conversa i parlem-ne, no? Sinó que més aviat, tant la nit de les religions com el constructor de ponts, el diàleg ho enfoca d'una perspectiva molt diferent. O sigui, el diàleg surt de manera col·lateral. Nosaltres proposem activitats que són de participació directa i el fet d'aquesta participació directa ja dona col·lateralment el mateix diàleg. Per exemple, en les visites que hem fet als mateixos centres de culte dels joves que ens han proposat, doncs hi havia sempre un moment de fer una reflexió sobre tal tema. Els mateixos joves ja explicaven cadascú la seva tradició o les seves creences i d'aquesta manera ja sortia el diàleg. És que vam creure que fer una iniciativa que està molt bé de diàleg directe pels joves podia ser poc atractiva, en el sentit que ens reunim, parlem del tema, però té molt més atractiu quan hi ha convivència, participació, quan hi ha... Jo, feia uns dies a Terrassa, ho deia en una jornada de formació, jo m'he trobat que, o sigui, amb els llibres aprens moltes coses, però el que és trobar-te directament amb la pràctica religiosa de les comunitats és una cosa que t'aporta molt més. No molt bé, o almenys una perspectiva molt diferent. Una cosa és la teoria, però conviure és una cosa molt enriquidora. I això és el que s'ha tractat amb aquests temes, no? A promoure el diàleg, la convivència, el coneixement mutu, però a través de l'acció directa i de la participació. Aleshores, d'aquest grup jove d'Audir, que és d'on sorgim tots els coordinadors de constructor de ponts, doncs es va arribar un moment que es va dir podríem intentar fer alguna cosa més enllà del que fem, de visitar una comunitat en concret. I una de les persones que era del grup jove, la Verónica Sartore, que potser algun de vosaltres coneixeu aquí, coneixia una iniciativa, que és la Nit de les Religions de Berlín, que fa 5 anys que es fa, i és bàsicament, si coneixeu la Nit dels Museus, és una mica en la mateixa línia. És a dir, hi ha comunitats que obren el seu centre i fan activitats de molt diversa, o sigui, índole, no? Pot ser de visites guiades, de danses, pregàries, i es convida a ciutadania. És un acte
diguem-ne, de les entitats religioses, però segurament amb una perspectiva molt cultural, té un pes molt cultural, i és un acte sobretot de convivència, de convidar a la ciutadania que conegui amb la intenció de que ens coneixem molt millor, però també de generar i destruir, diguem-ne, alguns estereotips, no? Entrem directament en convivència, perquè moltes vegades és això que us dic, amb la distància no es coneix realment el que és allò que hi ha. Llavors, entrant a les portes de les comunitats, doncs era una mica la idea. Llavors, en la primera edició van participar 24 comunitats. Per nosaltres, o sigui, volíem començar d'una manera molt humilment, no ens esperàvem, va tenir després molt èxit. Jo deia al principi que si aconseguíem arribar a 15 comunitats, perquè això, tot això no surt, o sigui, és com una secció que va sortir de l'associació UNESCO, però va ser molt amateur, o sigui, ho vam fer nosaltres autogestionat. Llavors, el fet de la inexperiència, en cert sentit, va ser el que ens va permetre fer una cosa molt diferent, molt extraordinària, que no s'havia fet a la ciutat de Barcelona d'aquesta manera. I va ser tant a nivell de participació de personal que va participar, que calculem que va ser entre 1.000 i 1.300 persones a les comunitats, repercussió mediàtica, que vam sortir a tots els mitjans de Catalunya, tant de diaris, a televisions també, va estar molt bé. El format és això, és la nit dels museus, però a nivell de l'àmbit religiós. Llavors, la idea és que Constructor de Ponts i la nit de religions han d'anar lligats. O sigui, la nostra idea és que futures edicions de Constructor de Ponts, que ja està lligat perquè és una iniciativa que ja sorgeix dels mateixos coordinadors, són persones del grup jove, de cara al futur, que encara ho hem de planificar, aquestes dues iniciatives han de confluir d'alguna manera. Encara no està definit, però és la idea. Llavors, jo us he fet una introducció molt breu, molt general, perquè sobretot m'interessa que coneixeu més aviat l'experiència personal dels joves, que és el que crec que té més valor. Aquí teniu el meu contacte, o sigui, qualsevol cosa, i ara començarem en cada una dels grups a presentar l'experiència i el projecte en si. Comencem amb el grup de diversitat religiosa, que la Fàtima ens explicarà una mica la seva experiència. Com ha anat una mica el projecte i quina és la teva experiència personal? Bueno, com passa en altres projectes, el nostre projecte sorgeix a partir d'una necessitat sentida. Sorgeix a partir de la visió dels símbols religiosos en els espais públics. Com bé ha dit en Sergio, gairebé tots som universitaris i llavors volíem veure com en un futur, una vegada acabada ja la nostra carrera, com podíem exercir amb els nostres símbols religiosos. No? Llavors vam concluir en la idea de que per solventar aquesta necessitat s'hauria de donar a conèixer les nostres creences, no? En què creiem, per què creiem i què significa tenir un símbol religiós o un altre. Llavors vam decidir fer una... Bueno, hem passat per diverses fases. En una primera fase volíem fer una fèria de religions a la Universitat de Barcelona, però vam veure que era molt ampli i llavors ho vam reduir una miqueta. Vam decidir fer una xarra a la universitat i per coses de la universitat finalment s'han tirat una mica cap enrere i finalment no s'ha pogut fer a la universitat. I llavors el que farem, com bé ha dit en Sergio, és fer una xarra que es farà el pròxim dissabte, el pròxim dia 26, a l'Espai La Fontana, al qual esteu invitats si voleu anar. En relació a la meva experiència amb Bridge Builders, amb Constructors de Ponts, ha sigut una experiència molt bona i molt enriquidora, primerament perquè jo mateixa he trencat molts estereotips que jo tenia, molts prejudicis, inclús amb la meva mateixa religió, no? O sigui, jo soc musulmana i he pogut veure l'islam en diferents persones des de diferents punts de vista, no? L'islam, per exemple, en Pakistan o l'islam en uns altres països. També he conegut altres religions que no en tenia ni idea que existien, com el zoroastrisme, es diu? Zoroastres. Els zoroastres, la religió de bueno, la Scientology o la Hare Krishna. I també he conegut altres que sí que tenia present en el meu poble i que havia vist, com per exemple la religió Sikh, però que no tenia coneixement de moltes coses. I he vist que realment tots tenim una cosa en comú,
que és la nostra creença, però també, a part de la nostra creença, és que tenim les mateixes inquietuds, les mateixes desitjos de futur, no? I crec que ha sigut... I si nosaltres hem pogut conviure entre tots nosaltres, crec que la convivència ara i en un futur és possible. Moltes gràcies. Passem a... al grup educatiu, que és el projecte que tracta sobre el Teatre Fòrum, que s'estrena la setmana vinent dimarts en una escola. I tenim a l'Uri, que ens explicarà aquest projecte més en concret i la seva experiència personal. Sí, ho faré en castellà, si ens importa, que em surt més fluid. Digamos que cuando empezamos a hacer el proyecto, nosotros teníamos el punto de vista de crear un efecto, ¿no? Entonces, uno de los problemas que vimos que la sociedad tenía era el bullying. Es algo que muy de vez en cuando, no tanto, va saliendo casos de acoso escolar, etc. Entonces, una de las campañas que Cienciología apoya también se dedicaba también a hacerlo del tema de educación de los derechos humanos en jóvenes. Entonces, una de las anécdotas que yo escuché una vez fue que en base a esas charlas y a base de darle la realidad de lo que son los derechos humanos, que no es muy conocida, o los adolescentes o niños no suelen conocer que tienen esos tipos de derechos. Entonces, escuchó uno de los niños que está, digamos, teniendo un problema bastante fuerte, en base a saber que tenía esos derechos, digamos que pudo pedir ayuda, ¿no? Entonces nos enfocamos mucho en lo que es digamos, la educación de esos derechos y darles a conocer que ellos tienen ese derecho, ¿no? Y causar un efecto para que ellos realmente puedan hacer algo al respecto y no sean solamente sufrir esa causa, ¿no? Entonces lo queríamos hacer un poco más dinámico porque es también más enfocado a niños de una, como más jóvenes. Entonces lo que vamos a hacer es, digamos, una especie de teatro donde vamos a dramatizar dos acciones o dos escenas donde se recibe un tipo de bullying y vamos a pedirle a alguno de los niños que se intercambie por algunos de los personajes que aparezcan en esa obra para un poco que interactúen y vean qué opciones tienen o qué se podría hacer en ese momento, ¿no? Entonces también darles a conocer cada uno de los derechos humanos, no explicando toda la parrafada de cada uno, sino de forma simple para que ellos los lean y también los tengan ellos mismos. Y también hace poco salió un teléfono para la atención del bullying, que se dedica exclusivamente a atender los casos de bullying. También queremos dárselo para que lo tengan. Entonces, bueno, básicamente es eso, ¿no? Crear un efecto. Y mi experiencia personalmente con el tema de Audir ha sido como ver que realmente la gente de otras religiones que también se dedican y tienen el punto de vista de crear un efecto en su entorno y, digamos, cambiar eso, ¿no? Aparte, lo que ha dicho Fátima, de tener una realidad de lo que son religiones que uno no comprende y que se queda muy por encima de lo que ha oído en la tele o de lo que alguien, algún amigo o vecino ha comentado, pero no entienden realmente lo que es esa religión, ¿no? Entonces, entenderlo y ver que realmente en muchos puntos se cruzan todas las religiones, ¿no? Y cada uno, bueno, eso, y ver un poco que también quieren hacer cosas buenas por la sociedad y encontrar gente que es muy capaz de realmente, que está dispuesta a crear un efecto en la sociedad. Pues básicamente eso. Moltes gràcies. Carla i Usebach, com començarà Carla, penso, ens explicarà l'última experiència, l'últim projecte, que és del grup d'acció social. Com ha estat aquesta experiència, Carla? Sí, primer de tot volia comentar l'experiència del projecte, que bueno, jo quan vaig començar em van dir si volia participar, no estava molt entusiasmada, no sé per què, no estava molt entusiasmada, però quan vaig arribar allà i vaig conèixer tota la gent que estava, tots els nois, em vaig entusiasmar molt perquè era gent que realment volia fer alguna cosa i que teníem els mateixos dubtes, les mateixes inquietuds, no? Cadascú les seves creences, hi ha gent que no tenia ninguna creença, però tots teníem els mateixos dubtes i inquietuds davant la vida, no? El que fem aquí, volíem respostes, no? I sobretot vaig veure que eren joves que es sentien orgullosos de la nostra fe, no? De poder dir si nosaltres creiem en algú i ho volem també transmetre al món. No imposar, però sí que dir amb el cap alt que nosaltres creiem en algú, no? Cadascú la seva, però... I això és una cosa que tu no trobes al dia a dia, no? Al carrer, al contrari, jo crec, que és la meva opinió, que la societat com que et penalitza una mica, no? El fet de que creguis en algú no es veu bé, hi ha molts estereotips, hi ha moltes falses idees, no? I poder formar part d'un projecte en el qual féssim coses que no tenen que veure amb la religió, en el cas del projecte social,
poder donar d'aquesta manera testimoni de que som un grup de joves que cadascú té la seva creença però que fem coses i que treballem junts, no? Bueno, el grup social va, després d'un debat que vam tindre sobre el tema de la gent sense sostre, en el qual molts joves parlàvem de que a vegades anem pel carrer i trobem gent allà i volem fer alguna cosa i no sabem què fer, no? I una mica de resposta d'això va vindre, volíem fer una sessió informativa i volíem fer moltes coses molt ambicioses i que ens van parar una mica els peus perquè bueno, ja hi ha moltes organitzacions que fan coses i bueno, algunes tampoc van estar molt obertes a col·laborar amb nosaltres, però bueno, al final ho vam poder fer i al final vam decidir crear un fullet informatiu informant bàsicament a la gent que molts cops no has de donar diners, sinó que només donant un cop de mà amb el teu temps ja és més que... ja és alguna cosa, no? Llavors vam crear uns fullets, si es veuen aquí, i els vam repartir al carrer i bueno, encara volem continuar repartint i donant a conèixer això. Després alguns dels que formaven part del grup van fer també voluntariats en algunes organitzacions. El meu company aquí, Urceuac, bueno, ara ho explicarà. I jo vaig fer un voluntariat en una organització cristiana protestant, que també és un tema que volia parlar així molt, molt ràpid. El cristianisme, jo soc cristiana nova creient des de fa molt poc, per pròpia voluntat, no per imposició familiar ni res d'això, i que el cristianisme va molt més enllà del catolicisme, no? Hi ha moltes branques, i que per exemple jo vaig estar en una organització cristiana, fundació molt humil, que no rep fons, que només bueno, rep fons de la gent que vol donar, que alimenta a unes 100 persones al dia, cada dia els donen esmorzar i els donen sopar i també els hi predica. Quan dic això, la gent es fica les mans al cap, no? I diu, els hi veus? No els hi donen per donar, sinó que darrere hi ha ideologia, no? I jo volia dir que, per exemple, el pastor que es dedica a això em va dir que molta gent sí va a menjar, però molta gent no només va rebre aliment, sinó que va rebre també aliment espiritual. Vol estar en un lloc on hi hagi una gent en la que pugui parlar, escoltar, ser escoltat i sentir, bueno, en aquest cas el cristianisme, però sentir com algú els hi parla de que ells tenen valor en aquest món, que la societat els diu que no valen per res, però que ells tenen un valor que els hi don Déu, en aquest cas, que és el que nosaltres creiem, no? I volia fer un detall que quan vam començar el projecte, per exemple, jo també em vaig sorprendre molt perquè aquí el meu company ens va explicar que, per exemple, ell és sic, no? I ens va explicar que pel carrer molta gent li ha cridat que si és terrorista, que si... I no, bueno, no és ni terrorista, clar que no, però no és ni musulmà ni res d'això, i llavors hi ha molt desconeixement i és una cosa que ens va impactar, no? Que tots nosaltres, d'una manera o altra, patim certa discriminació partint d'una creença, no? I jo només volia explicar, i ja li deixo per al meu company, una petita anècdota que vaig patir durant aquest projecte, que no és el projecte, però, per exemple, jo vaig fer un curs de monitora en una escola aquí a Barcelona, en la qual s'ensenyava a ser tolerants, no? Perquè ensenyes als nens i es parlava de feminisme, es parlava de drets humans, parlava de tolerància i tot això. I de 5 professors que jo tenia, 2 d'ells, durant les seves ensenyances doncs van fer comentaris molt crítics, molt intolerants amb la religió cristiana, no? I clar, jo em vaig quedar com... hi ha una hipocresia fins i tot en l'educació, no? De que per una banda promovem sí, el respecte a la tolerància, però després es deixen anar comentaris crítics que no buscaven el diàleg, sinó que era la seva opinió, però d'una manera crítica i donant a entendre que una persona que creu en el cristianisme, doncs, que no és tolerant, que és retrògrada i tot això, no? Llavors, jo com els meus companys doncs, patim això diàriament, crec, al veure com el fet de ser creient, bueno, ens porta... És un dilema difícil de portar en aquesta societat perquè diem que som molt tolerants i tal, i també crec que es promou molt
acceptar les noves religions, no? Que podria dir bueno, els que porten a la immigració, no? L'islam, el budisme, que es veu molt exòtic i molt guai, i el hindú, que l'hinduisme també es veu molt guai, però després el cristianisme, per exemple, rep crítiques i llavors hi ha una hipocresia aquí a la societat, no? I quan això els meus professors ho van fer, no es van imaginar que jo, per exemple, soc cristiana, no? I no sé, va ser un atac gratuït que després jo vaig poder, al final del curs es va donar l'opció de portar el que nosaltres havíem vist positiu o negatiu i que algunes aportacions, i jo vaig aportar això, que no veia normal que això, que algunes religions sí que es tolerés, perquè quan algú parla de l'islam ningú s'atreveix a dir res, perquè clar, quan, si dius algú de l'islam, bueno, et poden atacar com a racista, intolerant i tot, però després amb el cristianisme sí que es pot, no? Llavors, bueno, jo vaig aportar això, el professor en aquell moment va dir que era interessant i que ho parlaria amb els professors perquè aquestes coses no es repetissin. També és un tema difícil perquè, clar, en quin punt... O sigui, era la seva expressió individual, personal, no? O sigui, ells poden expressar el que vulguin, no? Però fins a quin punt et pots expressar lliurement del que tu penses sobre una religió i fins a quin punt es pot donar la crítica gratuïta sense donar pas al debat, no? Perquè jo tinc una edat i a mi el que aquests professors en aquell moment van dir no m'afecta, perquè ja, jo ja sé el que penso, perquè ho penso i ho defenc, no? I no tinc problema en que la gent opini el que vulgui, però si jo tingués 12 anys, doncs no seria el mateix, no? I bueno, ja està. Jo parlo el vídeo. Bueno, muchas gracias, Carla. Jo soy Curse Bach. Parlaré en castellà perquè, bueno, fa poc que estic estudiant aquí i no estic molt fluent, i segur que l'any que ve, quan tornaré aquí, parlaré en català i tot. Y bueno, soy cuando he venido aquí en España, en Barcelona, siempre quería ser algo, siempre quería aportar en esta sociedad, en mi sociedad. Y hace tiempo no hablaba ni castellano ni catalán, y siempre buscaba algo porque quería aportar en ámbito social. Y pues he conseguido unos amigos, la plataforma Audir, que nos ha ofrecido este proyecto, y hemos cogido este proyecto social para las personas sin hogar de Barcelona. Es un tema muy complicado y bastante importante, muy importante para solucionar hoy en día, porque este tema, las personas en la calle van aumentando, y hemos pensado que tenemos que hacer algo porque siempre cuando pasamos en la calle donamos dinero y pasamos de ahí. Pensamos que nuestra responsabilidad ya está acabada, no tenemos que hacer nada más. Pues nosotros, jóvenes de espíritu, queríamos hacer algo que no solamente donar dinero o comida, sino algo más para ellos. Pues hemos diseñado folletos y colaborado diferentes entidades. Y bueno, también he colaborado una entidad que se llama Esperanza de Barcelona, y que hace vueltas, hace rutas fin de semana para saber la situación de las personas sin hogar en Barcelona y repartir la comida y las cosas que necesitan. Pues un día también salí con ellos y me extrañó mucho, porque en sociedad la visión que tenemos hoy para las personas sin hogar es muy, muy diferente que he visto ese día. Por ejemplo, ellos son las personas que tienen mucho talento, pero no tienen oportunidades. Y sabido que son las personas que sí que preocupan sobre la sociedad, pero no hay nadie que escuche a ellos. Quieren querer escuchar a alguien, quieren contar sus historias, cómo les ha pasado esto, cómo están en la calle, cómo han llegado en esta situación, porque pienso que cualquier persona se puede acabar en la calle. Y querían contar sus historias, pero no había nadie en la calle.
y cuando hemos repartido la comida y todo esto, siempre querían que se escuchen y se cuiden. Y más importante, que no juzgaban las personas que están repartiendo, que querían hablar con ellos, sino solamente las personas que estaba ayudándoles trataban como si fuese su familia. No juzgaban de su como de su apariencia, cómo se parecía a esa persona, que es un sikh, musulmán, hindú. Para ellos no importaba, solamente que importaba que son humanos que han venido para ayudarnos, y como si fuese nuestra familia. Una anécdota que puedo compartir, para mí es un proyecto que muy sentimentalmente me ha conectado mucho, y una anécdota que puedo compartir con ustedes, que un día estaba repartiendo la comida y hemos conocido a una persona que hace mucho tiempo llevaba una aguja con él, y nos preguntaba que de dónde puede tirar, y nos extrañaba que hay muchos contenedores, se puede tirar allí. Bueno, sabes que la persona de la sociedad se piensan que son muy irresponsables y se tiran la cosa de allí, pero me extrañaba que me dijo que no quería tirar en el suelo ni en el contenedor, porque ya lo sabía que hay muchos niños que pasan de allí y se podía pinchar. Para mí es una cosa muy, muy pequeña, pero para mí era muy grande, que sí que preocupan sobre los niños. Estaba hablando que no, hombre, no, yo no puedo tirar, porque los niños te pasan de aquí, la gente se pasan de aquí y se puede pinchar, la gente busca las cosas en contenedores, se puede pinchar, se puede hacer daño, ¿sabes? Que me ha emocionado mucho, porque estaba hablando como si fuese sus niños propios. Y a una persona hemos dado dos bocadillos por la noche, porque estas personas realmente no planifican sobre sus vidas de semanas o de meses, sino solamente se preocupan sobre una noche, que se pasen esa noche tranquilamente. Y hemos dado dos bocadillos para que se pueda comer el día que viene, el siguiente día. Pues nos ha vuelto, porque ya lo sabía, que hay otra persona en la calle, seguro que habrá otra persona en la calle que necesitará más que él. Pues me ha chocado mucho, porque en esa sociedad, en esa persona, sí que creen, que sí que le ayudan en cierta manera, en su manera propia, que están ayudando para que no consumimos solamente ellos, sino para que ayudan a los demás, que también la comida llega a otras personas. Y eso todo, que sí que nos tenemos, es el tiempo para ayudarles, para que esta persona, que están hoy en día muy aislada de nuestra sociedad y son parte de nuestra sociedad, que podemos darle mano, ofrecer el tiempo, nuestro tiempo, conversaciones, conocerle desde cerca, y podemos ayudarles para volver en esta sociedad, para volver que se trabajen, se viven la vida normal. Y gracias a estas fundaciones, estas asociaciones, que cada vez que me siento más humano, trabajan con ellos, y que siento que primero de todo yo soy humano y tengo que ayudar a los demás humanos que viven alrededor de mí. Muchas gracias. Sí.